Això i allò, amb el grup Güell, amb el nostre amic, el seu preci, en Xisco Bausà. Xisco, com estàs? Bé, T'has estimat? anem tirant. Sí, va bé, va bé. Conta-mos, aquí mos dus avui? Home, avui la força bruta. Avui duem enviar el Pepis, no sé ho he dit bé, No. m'equivoco. Pepis o Pipis o alguna cosa. Pepis, cony. Pepis! Pepis, és igual. Mallorquí. És No la senyorita Pepis, és sí. Pepis. És el Sí, que mos igual. fa l'arròs pobler, les trobades de gent gran a Lluc, i també m'olvida fer el Castellverba, però el castell no se va poder fer, i menys si l'any que ve ho podem fer. És un bon cuiner, un bon amic de la Pobla. Cadascú té un defecte. Perquè... Va bé, de la Pobla ja molt bé, tenim bons amics a Pobles. Molt bé, idò, bon vespre, benvingut. Gràcies, bon vespre. Jo sempre, Xisco, tu que durant la teva vida has venut peix i quantitats importants de menjar, el mèrit que tenen els cuiners quan veiem aquests arrossos, aquestes paellades, aquestes per tanta gent, si a molts mos costaria només per un parell, quan tu menges, per exemple, un arròs per molta gent i dius, no, però és que damunt està boníssim, és que ho ha fet, això té un mèrit, el que són les mesures i tal, ha de ser, això que és, pràctica o... No, fer. O sigui, vas aprenent... Pràctica ha de tenir la pràctica, perquè si no, no fas res. I un poc de sort. Un pot de sort. No, no ho creguis. No. Tot això és mentida. Sí, sí. En Biel, quan vinc de fer la troballa gent gran, vam cercar un cuiner i vam esquerres que a dalt de la Pobla, en Llorenç Gilabert, Llorenç, sí. sí, que em sembla que Sant Joan va dir, en Biel, vaig xerrar amb ell, i a partir d'aquest dia, pues, ell sempre és que mos fa l'arròs, Però... i la veritat que de cada dia el fa un poc millor. Té una cosa bona que no el fa coent. No et fa coent? No. No, però escolta, tenies tot coent. El que passa No. que per la gent gran, el coent no és el seu. Vale. I Duim la malament, veritat és per que això, cada any som més gent, fa d'entre 1.000 i 1.200, allà més o menys, Sempre amb i la gana. veritat és que em fa bastant. Hi ha qualcú que es menja 3 plats, o 4. Ho dius per tu. No, un veïnat que tenia jo, no dien noms. I la veritat que nosaltres com a grup Güell és un amic nostre, l'any passat, va ser enguany ha estat. Guai, va fer la Li van putada. de fer una putada, li van donar un ciurell, perquè ja és un altre dels nostres. És del nostre. I ja està en l'equip. Biel Pepis. Per què Pepis, aquest mal nom? És un mal nom. Que és de ton pare, de Pradins? Sí. Els 14 apellidors poblers. 14, però, no 8. No són 14, no. 14, ni 6, 14. I quan t'has de fer, per exemple, això que diu en Xisco, per 1.000 persones, les quantitats, el que t'he comentat antes, les mesures, com són? Home, tot està pesat, tot va pesat, perquè si no et va tornar loco. I tot va pesat i ho fas, una cosa darrere l'altra, comences fet sofrit i llavors, quan has fet el sofrit ja saps si és bo o no l'arròs, si no... Directament, amb el sofrit, amb el fondo? Sí. I ja no se compon, si no fas el sofrit bé, ja no compons. I ara que en Xisco t'ha enganxat com enganxen els seus amics, que els fica de col·laboradors amb aquestes iniciatives, són unes iniciatives, són guapes. Ara, fora broma, perquè són guapes. Perquè el que és el Güell, tu ho saps, tu ets poble, nosaltres som llonguets, però és mallorquinitat pura. Home, jo és que, no sé què passa, sempre me troben. Ara també col·laboren sorts de la llar de memòria de la Pobla, i també és el mateix, o sigui que ja no se preocupen de Mediant Biel, diu, ara enguany va ser, no sé quin dia va ser, el dia de l'Alzheimer, el dia que era setembre, no sé quin dia era, Biel, no passis pena, vinga, i fem així. Però, vamos, en Xisco va venir, quan el primer dia que me'l vam conèixer estava com assustat. Sí, ell assustat. Ell, sí. És que és molt feo. Ah, bé, però a més d'això estaves assustat. Hombre, Com així, com és això? perquè era la primera vegada que fèiem una activitat d'aquesta i, hombre... Impressiona. L'arròs... Te fa respecte. Perquè a vegades, la veritat, que he anat a qualque puesto i he anat a provar qualque arròs que... Que valga-me. Me'n record que Válgame, senyor. vam menjar perquè teníem més fang que un mestre d'escola. Sí. Bé, La necessitat és que nosaltres estem molt contents en Biel, ja dic, és una persona com tots nosaltres que hi va a la marxa,
és una persona que s'integra en altres, participa, li agrada fer 4 pallassades per allà al mig, per dir la trobada. Els nostres. Les nostres, li agrada la marxa. Biel, cuiner, pagès. Que ets més pagès o més cuiner? No, pagès. Pagès. No ets cuiner, pagès. No, pagès. Ell és d'aficionat, pagès. El cuiner és aficionat. És un hobby. Quan un aficionat a pescar, a caçar, és aficionat. Exacte, sí senyor. La cuina el té per afició, disfruta. No, és una cosa que... Aficionat, però t'has encarregat del plat de la mostra de la Pobla, entre altres coses, per ser aficionat. Sí, ara, dia 30 de novembre d'aquest mes, dia 30, fan la fira de l'arròs, i supos que serem allà... Però té una cosa bona, té un bon equip, també, que és lo important. Sí. Un bon equip. Aquí, moltes floretes i molt d'això, però la dona... Sí, bé. És el que toca. Sí. No mos poden... No seria un res sense l'equip, diguem. Biel, antes heu dit que no serà coent, però jo he menjat arròs pobler coent, que jo m'encanta, però quin és el secret de l'arròs pobler? Pues fet amb carinyo. Jo no sé com dir-ho, no ho sé, és que no te surt. Fer-lo xerec és mal de fer. Si tu les coses les poses bones, pues, ha de sortir bo. Jo no estic d'acord amb tu. Bé, i ja te'n faré un de xerec. Mira, mon pare en part d'escan deia un cuiner bo, un peix dolent ho fa bo, i un cuiner dolent, un peix bo ho fa dolent. Tu pots tenir bons productes, com pots ser un bon arquitecte, però si no hi poses carinyo. Ma mare deia que la cuinera tens i amor. Si no ho fas perquè tu ho fas per gust, no ho fas per obligació. No. M'entens? I disfrutes d'allò, i allò és molt millor. Jo ara ahir vam fer un dinar d'un cumpleaños, vam fer un dinar, i jo què sé, has vist la foto que t'he mostrat? Això era el brou d'ahir. Sí. I el pot tallar. El brou és espès, no? Sí. I això que deis vosaltres de que l'arròs és covent, no és vera. No, a la Pobla no han fet mai un arròs bruc covent. Ah, no? Mai. És fosc, però no és... No, fosc, cony. Ara ho volia dir, però no ho diré. No, perquè la dona me matarà. Tampoc comandes tu, que teu... No, però si ho dic, la dona me matarà. No, el que ha dit de fosc i això no ho puc dir. El gustós, no covent. Ben si mos entenem. Això ara que vàrem fer, que fan la fira també del Coent, feien fideus de marjal. Clar, a la fira del Coent, però tu els fideus no les pots fer coents, perquè no és Cristo que les se mengi. Si tu fas 25 quilos de fideus, pues, no pot ser coent, perquè si no el flameja té un pic que quan el t'has menjat te fuig, i res més. Ara... No t'ha de fer flames a boca. No, és gustós. Ara, si un dia vol que el facin coent, ja ho diràs. No. Si passa els pinxes d'aquell que dus, allò cou, Les banderilles. Les banderilles. Mira, l'altre dia, ara te contaré una anècdota, l'altre dia de matins... Ara en Llorenc el Més i en Guillermo se van posar banderes. Van aprofitar aquells dos. Però això, mira, ara l'altre dia, aquell dia s'enviava a Sant Rafael, anàvem a un bar que s'havia de matí i a les 6 a s'encimada amb una coca a damunt la taula. I me diuen, tu no dus mai res per l'aniversari o per els anys o tal. I no passeu pena vos donar una encimada petita i vos bastarà. Una encimada petita les vaig dur, i va bastar. Picava. Perquè era... Vaig anar al fons i dic, tu, posa això. I va posar 4 gotes de covent. Va sobrar. Sí. Jo crec. Va sobrar. Tu com a pobler, pagès, la patata? 0. Menos 0, no 0, menos 0. S'ha acabat. S'ha acabat? Sí, s'ha acabat. Què vol dir? Directament. Només fan coses només per destruir-nos, així de clar. Així? És una reivindicació que mos estàs contant? Sí. Com és això? Si vos, fins allà puguis xerrar? No, que puc xerrar. No. I d'endavant? Pues que no tenim eines per poder sembrar, així de clar. No teniu eines per poder sembrar? Sí. No hi ha ajudes? No, ajuda, no en volen cap altres d'ajuda. El que volem és preus normals i que puguen produir
bé, o sigui que no ens lleven productes per no poder produir, perquè ara ens lleven productes i no poden produir. I el problema d'aquest és que ara mateix patata d'hivern a la Pobla, pues, agarres 4 moixos morts. Quin productes vos lleven? Productes fitosanitaris. Per la Comunitat Europea, no sé què, la agenda verde... Ja hi tornem a ser, això és un tema polític, Xisco. Sí, però jo vaig però llegir ja també. jo apuntaré dir un doi, perquè no som jo de la vida de peix. Vaig llegir que aquí a Espanya, a Europa, ens prohibeixen emplear segons quins productes a l'agricultura. I en canvi ve productes d'altres països que els hi fiquen a el que prohibeixen aquí i poden entrar. Jo és que això no ho entenc. Si els nostres no poden luchar en les armes dels altres, Jo no poden la guerra. ara vaig trobar per Facebook que cercaven representants per un producte colombi que aquí fa 8 anys o 10 que està llevat. I allà a Colòmbia el poden posar. I ara, en centrar això de Mercosur i tot això, ja me diràs tu. Claro, aquí tenim plagues i no poden combatir, no poden... Jo que m'agrada molt veure documentals i veig que comentàvem fa un rato a Colòmbia, països panamericans, uns ranxos que són més grossos que Mallorca. No és igual. Tot en base de maquinari i aquesta gent, avui en dia es transporta barat o no es comantes, m'entens? I tu un fruita de qualsevol puesto, un material de qualsevol puesto i el nostre camp, per lo que veig jo, però no es passa en el camp. Jo a vegades vaig ser el president de la Federació de Pescadors i els hi passa aquí igual, que cada dia hi ha més peix mallorquí, ben bé de fora, perquè jo fa molt d'any, quan era president dels peixaters, que van tenir un conflicte, van xerrar amb el secretari del Gremi de Peixaters de Catalunya, que era representant nostre a Europa, i ens va dir no tenim res que fer, la multinacional comanden, i de cada dia la presa petita l'estan arruïnant. Per a nosaltres aquí el problema és que el producte que tenim és molt significatiu aquí, o sigui, el gènere que nosaltres fem aquí, malament el traduïm de fora, la mateixa veritat no és igual. Mira, ara els cocovets mateixos, no? Bé, doncs jo te duré 1 quilo de cocovet torrats fent nostres, i tu te dus 1 quilo de cocovet d'aquí on tu vulguis, i veurem quin te menjaràs. Mon pare deia Són diferents, és diferent. que el peix bo és aquell que pescat, fent-ne també amb la mà i la bota, a zona. És dir, quantes productes més... Posem un exemple. El quilòmetre zero, dius. És de prop. Quilòmetre zero no, metro zero. És dir, nosaltres vam anar a cercar-li, ens va regalar un parell de senzilles i vam disfrutar. Compres patates a segons quin puesto, em va regalar un sac de patates i me'l va durar un mes. Vas a comprar un sac de patates a segons quin puesto, en una setmana l'has de tirar. Algo falla aquí. I jo saps que te vaig dur o te'n vares dur, eres els que havia de tirar. I la compte. Que doncs bones. Deixa'm que te faci un comentari. Vosaltres que en sabeu més, sobretot tu, Biel, amb això. Jo quan mo mareta me diu me vas a comprar patates, ja que vas al supermercat vas a comprar patates. I jo li dic, per fregir o per bullir? Se queda així, diu, patates, Sí. però jo vaig en els sacs que no entenc això, per fregir, per bullir, no sé què. Són coses que tu, a lo millor ni tu entens o... No, mira, hi ha varietats que són més bones per fregir i hi ha varietats que són més bones per bullir, no? Però les de fregir les pot bullir i les de bullir les pot fregir. Vinga, que allà... Som originals. Que no mos venguin en coverbos. Tonteries. Això són tonteries. Però, bueno, avui ara se posa així perquè, jo què sé, el màrqueting, el que vulguis. Màrqueting. A lo millor ven més. Sí, però res. Tu agafes una patata per fregir i la bulls i la te menges. I agafes una bolla i la te menges. Jo ara diria una tonteria, dic moltes. Jo me'n recordo que antes compraves un pa i te durava una setmana. Avui compres un pa i el l'endemà no és que se mengi. És ferós. A no sé que siguin pan bons de poble o de Per tal. menjar un pa bo, has d'anar a un poble. Has d'anar a Consell o a un poble a comprar pa bo. No, està clar. Algo passa perquè... Sí, que ha de passar la globalització que diuen, això és el que mos venen. Però si això ho hem xerrat, nosaltres, per exemple, sempre que podem, compram en el fons de la Creu del Lleida. I aquest pa te pot durar tal. Però és que qualsevol altre, no dic d'altres fonts, d'aquest que puguis comprar, bé, el del supermercat, això ja no en xerrem.
Això ha de ser recién hecho, que sigui calent, perquè si no, Jo al cap de 20 minuts... Jo me'n record que agafaves un automàtic antes Jo ho faig, això, sí. i feies un trompó i passaves que gust. O aquelles peres que duen de Lleida, que te De Lleida, no parlo de Lleida, és que t'he perdit de Sant Joan. I agafaves i taqueia sec, ara compres peres i són com a pedres. Tot, però és que, fixa't, és que vols No té ficar gust, aquí no, a és un que no té maciot, perquè tu vas a un supermercat i compres una tomàtica, Una pregunta. i dius, què és això? És això o no és així, Biel? Bé, una pregunta, que no serà un desguell? Sí. No Biel Pepis, què és el pròxim que faràs amb el Grup Güell i amb aquest home? ho sé, ja m'he desconcertat, no ho sé. Dia 10 de maig tenim la trobada gent gran a Lluc, si no de nou. Ja ets segur? Sí. Ho puc apuntar? Sí, ja que serà amb el meu pare prior, però ja van dir. I estem esperant... Que has dit dia? 10 de maig. Maig, segon diumenge de maig. Ja el temps puntat... Sí, perquè és primer rebràs, no? El primer... I després estem esperant la fetge per la pujada del castell, que estem pendent de fetge, Que se va plaçar. va passar, i anant fent coses. I Per quanta gent haurà de preparar aquest home ordinar? allà per Lluc normalment són 1.100, 1.200. Ah, Sí, més o menys. que n'hi hagi. No, i fa... No, mam... Què té més? Què té més? 10, 100, 1.000, no igual, no mateix. Però un poc més d'aigua, ja Sí, està. escolta, mam, no se tracta un poc més d'aigua, se tracta de tenir les eines. Sí. Si tu vols fer un arròs brut per 1.000 persones i tens una olleta per 10, pues, Complicat. anem un poc malament. Bé, però Biel, mon pare en pare descans. Torna-hi, però contesta'm el que jo t'he Bé, dit. però mon pare deia, per fer una rota de peix, Dale branca, Biel. el primer que has de posar és peix. I si vols fer un arròs brut, el primer que has de posar és producte bo i quantitat. Jo hi poso molta carn. Tu saps que jo hi poso molta carn. Exactament. Té llavor, té... Bé, Saps? De repente va dir, guata, un poc més de carn, me va dir. no? No, és una, veus, això, així és com, si és per, suposo, el dia 10 de maig, Sí. has de fer una previsió que jo, el dimarts ja he de saber que, perquè si Sí, no... però el dimarts de la setmana que ve. No, bé, això ja ho sé. Biel me diu, Això... man, quan serem? Dic, dimarts te contaré. Perquè el dissabte mateix se donen, Xisco, vendré, no vendré, i jo dic, bé, serem 1.100, 1.150. El problema no és aquest, el problema és que antes te n'anaves a una carnisseria i he de mestar 200 quilos de carn. Per quan? Per dissabte. O com anaves els dijous, ho duen els divendres i el dissabte t'ho servien. Però ara li dius, he de mestar 200 quilos de carn per dissabte i vaig de com anar a la setmana antes. Ja, amb més temps. No, perquè no troben, com el pa de goma, que diguem, no? I és igual, no hi ha animals bons. Per damunt, No se fan. per damunt unes 1.000 persones, 1.100 persones, quant de quilos fem-nos per damunt, a grosso modo, has de menester d'això i d'això? No em porta a grosso modo, ho pots apuntar. 1.000 persones, 200, bé, segons els animals, però 200 quilos de carn. De quina carn? Pollastre, costella i pato. 70 de ploma, 30 de peu. 70 de ploma i 30 de pèl. Sí. Per 1.000 persones te'n pots anar 100, 110 quilos, segons les persones. Perquè si són poblers no basten 110 quilos. Si són de fora vila basten 90. I per cada quilo d'arròs 5 litres d'aigua. La matemàtica. Això és així. I deu ser una olla, una greixonera bé... Fa 1,80 m de cul. 1,80 m? De cul. De cul. De base, 1,80 m. I el fa 1,86 m o 87. Que d'hagués feta a posta. Sí, això aquest que empleam per ell, que són 1.000, són d'un partit polític, que la medeixen, perquè jo és meu, només basta per 700. Vaig fer un de ferro i aquest és de ser inoxidable. Bé, el mort deixant, jo ara en Xisco quan me va dir hem d'anar allà i serem 2.000 i no sé què, vaig demanar que menys si per favor me podien deixar un calderó i ara en tenc dos a nostra que apareixen allà a una piscina. Ja me diràs. Ocupen la cotxeria. No, perquè la cotxeria també és gran.
Però has de tenir eines, i has de tenir una gent que l'has de poder barrejar. Ja has de poder fer feina, a gust. No, jo les deia fer, Tot se basa sempre en un equip. Està clar. Entens? Sempre... Ell pot ser un bon cuiner, però si no té un equip darrere, no funcionarà. I ell té un equip, com té el Gruguet, i quan molts organismes que funcionen perquè tenen un equip darrere. I de tots I que els agrada. I que els agradi és el que fa. Que se fa decorat. Tots som del Grup Güell, tots participam. Biel Pepis, encantat de conèixer-te. D'aquests homes que xerraven el mateix idioma, que mos miraven els ullets, no és així? Sí, senyor. I benvingut aquí en el 4. I benvingut a lo que és aquestes iniciatives del Grup Güell, amb el seu preci, amb en Xisco Bausà. En Biel ja són dels nostres. Molt bé. I de gràcies, senyors, per estar aquí amb nosaltres. Igualment, a tu. Un altre divendres. Que tingueu molt bon cap de setmana. Gràcies. Gràcies. Molt bé. Això i allò amb el Grup Güell, aquí a Canal 4 Televisió. Manu, amb tu.